we'll do it all. Avui, a la classe de geometria, els alumnes de segona hem sortit al pati a mesurar l'altura d'un edifici amb la semblança de triangles. Per fer-ho, ens hem basat en el teorema de Tales i en la demostració d'Euclides d'Alexandria. Ens posem davant d'un edifici que volem trobar la seva alçada. Col·loquem un mirall a terra davant de la façana i la persona es va enretirant fins que veu projectat la part més alta de l'edifici en el mirall. Fem un senyal en el mirall on es veu el punt més alt. Mesura l'alçada de la laia, que és 1,59 metres. Mesurem la distància que hi ha des del senyal del mirall fins als talons de la laia, que és 2,40 metres. Mesurem la distància del senyal a la paret, que és 3,55 metres. I don't quite know how to say how I feel. Those three words are said too much. They're not enough. Anomenem els segments segons el teorema de Tales. Aquesta representació podria ser així. Si dos paral·leles són tallades per un secant, els segments que es generen són proporcionals. AB dividit A'B' seria igual que BC dividit entre B'C', que són els segments. En el nostre cas, aplicaríem aquesta igualtat de proporcions i seria X, que seria l'altura de l'edifici, dividit altura de la laia, igual a distància edifici al punt del mirall, dividit entre distància mirall a la laia. Let's waste time chasing cars around our heads. If I lay here, if I just lay here. I això ha estat tot. Com veieu, es pot calcular l'altura d'un edifici sense necessitat de medir-lo. Fins una altra!